Des de fa 4 dijous estem abordant aquest debat sobre una nova Constitució.cat. Sergi, què tal, com estàs? Cada dijous abordem amb experts diferents articles del projecte de Constitució. Hem abordat diferents temes. Avui, exactament, presenta'ns 15 articles. Analitzarem, debatrem i discutirem. Sí. Avui hem fet una selecció dels diferents articles que parlen sobre com ha de ser la democràcia. Ja que volem construir un nou país, ja que tots tenim molt clar de dir, ostres, sabem que la podem fer millor, la democràcia, però com s'ha de fer? De quina forma concreta? Com ha de ser un polític, per exemple? Com podem transmetre transparència? Com pot generar confiança? Ha de ser una persona professional o no? Intentarem resoldre tots aquests dubtes. Presento ja els 3 convidats que hem plantejat avui que estiguessin amb nosaltres i han acceptat l'oferta. Jaume López, què tal? Professor del Departament de Polítiques i Socials de la Pompeu Fabra. Joan Ridao, què tal, Joan? Jurista i politòleg. I també Salvador Cardús. Hola, Salvador. Què tal? Professor de Sociologia de l'Autònoma de Barcelona. Amb tots 3 anem a abordar el primer dels articles que fa referència exacta a això. Article 22 d'aquest projecte de nova Constitució, no, Sergi? Efectivament, doncs l'article 22, si us sembla, us faig un resum del que diu. És un article un pèl extens. És el dret a participar en els afers públics. I en concret, diu, tots els ciutadans podran participar en els afers públics a través del vot. Les eleccions seran cada 5 anys, a diferència d'ara, cada 5 anys. I només serà el Parlament qui tindrà la capacitat de convocar-les. També hi haurà una llei específica per presentar iniciatives legislatives populars, les famoses ILPs, i els referèndums els haurà de convocar també el Parlament. Per tant, com a article, el que fa és donar més poder al Parlament i, a més, destaca que les eleccions haurien de ser cada 5 anys. Algunes esmenes que hem rebut i així ja donem peu a començar. Entres primer les esmenes abans de les opinions dels convidats. I així també podem donar obertura a les opinions dels convidats. Quines esmenes diu la gent? Algunes de les esmenes, per exemple, que les eleccions cada 5 anys potser seria molt, està bé cada 3 o cada 4, possiblement per demanar que hi hagi més participació. Demanar també que hi hagi la possibilitat que a través d'un cert número de signatures es puguin derogar lleis que hagi fet el Parlament. I una de les esmenes que he trobat interessants és que la participació en els afers públics, cosa que no diu en aquest article, hauria de tenir un component obligatori. Per tant, anar a votar hauria de ser una cosa obligatòria. Cosa que no és, diguem-ne, una novetat respecte a alguns països, no? Hi ha alguns països que això es fa, efectivament. Aquí en aquest moment no ho tenim. Per tant, a mi m'agradaria traslladar d'entrada el primer element de debat, que és que les legislatures haurien de ser de més de 4 anys. Per què una legislatura de 5? Permet més dur a terme els projectes? Obrim, doncs, aquest primer torn d'opinions. Què us sembla, Joan? Bueno, jo... Bon vespre, no? Què tal? Com estem? Molt bé. És una reflexió una mica més general, perquè certament si fem una Constitució i construïm un nou estat, lògicament hem d'aprofitar, diguem, l'experiència acumulada durant aquests escassament 40 anys de democràcia o d'autonomia política, no? I jo crec que ara estem assistint a una crisi molt profunda de legitimitat de la democràcia representativa, per tant, del sistema parlamentari, perquè ens entenguem, però alhora també una crisi molt profunda del sistema de partits polítics, perquè certament davant de les experiències, podríem dir, dels plebiscits del tardofranquisme, quan es va fer la Constitució espanyola, es pensava que tot havia de residir bàsicament en la decisió dels nostres representants o dipositaris de la sobirania al Parlament, i a la llarga els partits polítics o l'estat de partits o la partitocràcia, que també s'acostuma a dir, doncs ha esdevingut tan rígida que els partits polítics s'han convertit en autèntiques màquines de competir electoralment i de forjar, diguem, càrrecs públics, etc. Per tant, si això és així, jo crec que una combinació ideal seria una democràcia representativa amb un Parlament fort, però al mateix temps introduir elements, diguem, de democràcia directa o participativa, i des d'aquest punt de vista crec que bona part del plantejament que es fa, diguem, amb alguns matisos, seria bona, no? I en tot cas entrarem després, suposo, en més detall. Pel que fa a la durada dels mandats, jo crec que 4 anys és un termini raonable, un horitzó, diguem, temporal, que en el dret comparat és habitual. Només en sistemes presidencialistes, per exemple, fins no fa massa anys, a França, doncs hi havia el septenat, que va ser precisament eliminat i es va reformar la Constitució. Jo crec que 5 anys
tampoc, diguem, no ve d'aquí, però jo crec que 4 anys seria un termini raonable. Una altra cosa, com després, en tot cas, tindrem temps d'analitzar, és qui ha de convocar les eleccions, que en cap cas penso que correspon de fer-ho no pas al Parlament, però vaja, en tot cas... Primera intervenció. Jaume o Salvador, com vulgueu. Jaume. Jo mateix. Jo vaig en la mateixa direcció que el Joan, no? En el sentit que quan la gent, fins i tot amb les esmenes, es planteja la durada, jo crec que el que menys importa és el número precís d'anys, sinó per què estem pensant en tocar els anys. No? Jo crec que hi ha dues preocupacions a les que aquesta Constitució, o les lleis, o l'estructura de l'Estat ha de donar resposta. La gent que per les esmenes vol menys anys és perquè està preocupada a no controlar els polítics. I així, si duren menys, a través de les eleccions, els tindrem més controlats. No? Vull que sigui menys perquè no facin el que vulguin durant un període tan llarg. I els que volen més, què estan pensant? Estan pensant en que la política sigui a llarg termini, que no sigui partidista, sinó que durant 5 anys es pugui desenvolupar un projecte. L'única manera d'aconseguir aquests dos objectius és, diríem, precisant el número d'anys? La meva resposta és no. És a dir, són altres les tècniques, no? Són altres les coses que hem de posar a la Constitució per aconseguir aquests dos objectius que ara hem pressionat a través dels anys. Quines serien, i aniria també amb el sentit del Joan, com a mínim d'un dels seus aspectes, no? Jo crec que, efectivament, desenvolupar amb més qualitat democràtica aquesta nova república implica que això sí estigui a la Constitució, hi hagi més democràcia directa i més democràcia participativa, les dues coses. I, per tant, si jo estic convençut que podré fer fora a un polític o a un grup o a un Parlament, com jo he dit, a un partit polític que ha guanyat unes eleccions, fins i tot abans que acabi el mandat, si hi ha unes condicions que passen en molts llocs per fer un referèndum, revocatori, si parlem de municipis, abrogatius, si parlem de lleis. És a dir, si hi ha alguna manera d'aturar les coses, aleshores potser sí que no m'importa que s'allarguin els plaços. D'acord? Però vull dir que a vegades la malaltia no és tallar el dit. Quan et fa mal el dit, no és tallar-lo, sinó anar per camins més indirectes que precisar només el nombre d'anys. I tu, Salvador? No, jo francament, si ara hagués de decidir o hagués de votar si 4 o 5 anys no en tinc ni idea. Hauria de dir que no ho sé. No crec que sigui aquesta la qüestió, també en el mateix sentit. Jo soc partidari de copiar dels que ho fan bé. És a dir, jo diria, escolta'm, quin és el sistema en aquests moments que sembla que que funciona més bé o que és més habitual i faria això. Si el més habitual són 4 anys i 4 anys donen per posar en marxa algunes polítiques són suficients i, en canvi, això no s'allarga excessivament, doncs em sembla correcte. No crec que aquesta sigui veritablement la qüestió. Si és per un afany d'originalitat, em semblaria inútil. I entrant amb la safata que ens ha servit en Joan Ridao, que parlava de dir potser no ha de ser el Parlament qui acabi convocant les eleccions. L'esperit de la Constitució el que pretenia era que no es pogués avançar les eleccions i, per tant, que fossin sí o sí cada 5 anys. Per tant, que ningú tingués el poder de poder-les avançar. Entenc que per això també estava vinculat a que fos el Parlament qui ho convoqués, encara que siguin dues coses diferents. Com ho veuríeu, donar aquest poder al Parlament i no tocar les eleccions? La línia, diguem, de no ser necessàriament innovador, si no toca, que deia el Salvador. Nosaltres tenim en el sistema actual català autonòmic, però que no deixa de ser, diguem, una reproducció mimètica d'altres sistemes. Tenim una cosa curiosa, que és que el president de la Generalitat té una potestat omnímoda i discrecional per dissoldre el Parlament. I això només es veu compensat amb la moció de censura. És a dir, el president pot dissoldre quan vulgui i el Parlament, per una majoria qualificada, el pot censurar. El que passa que aquesta moció de censura, i en això jo no estic d'acord, almenys ara, en aquests moments, és una moció de censura constructiva, que és un invent del parlamentarisme, diguem, del període d'entreguerres, i es diu parlamentarisme racionalitzat, quan després de l'experiència de Weimar, etc., doncs calia donar la màxima estabilitat als parlaments. Què fa això? Fa que el president de la Generalitat pugui dissoldre el Parlament quan vulgui i el Parlament, per descomptat, difícilment, perquè tothom sap que és molt fàcil posar-se en contra d'algú, però és molt difícil que aquests tots es posin a favor tots d'una altra persona alternativament. Per tant, si la moció de censura fos ordinària, és a dir, que no fos necessàriament constructiva, jo estaria d'acord. I al mateix temps hi ha una altra possibilitat que funciona en algun sistema,
Per exemple, al Japó, per això precisament se li en diu l'harakiri, que és que el Parlament es pot autodissoldre també, sense haver de censurar el govern, és a dir, per una determinada majoria molt qualificada, posem per cas 2/3, 3/5 parts, es pot dissoldre. El que no entenc, en aquest sentit, això sí que lligaria amb la facultat del Parlament que diu, no?, aquest text, no? Però, evidentment, la facultat també del cap de l'executiu de poder dissoldre el Parlament quan cregui, en definitiva, que ha de consultar la ciutadania perquè ha perdut la confiança, la majoria que hi dona suport al Parlament, aquesta s'ha de mantenir. Per tant, seria partidari de fer compatible les dues coses, no? I de quina manera, per tant, el poble podria, o la ciutadania podria accedir o demanar que si no es compleixen les condicions que el president ha posat per ser president, plegui com a president. És a dir, això es pot arribar... El poble. Exacte, no a través del Parlament, sinó a través de... No sé si s'ha de fer a través d'una ILP, a través d'algun tipus... Existeix aquesta figura? Home, de president no, però el que sí que tenim, no, parlant de copiar, a cada lloc podem copiar coses diferents i, evidentment, pel que fa al desenvolupament de la democràcia directa, el cas suís és un cas a tenir en compte, no?, en molts sentits. En el sentit de que la possibilitat de veto de la ciutadania va més enllà d'haver de fer fora un càrrec. És a dir, jo no necessàriament estic preocupat a fer fora algú, sinó que alguna proposta, alguna llei que tira endavant la pugui frenar, perquè a vegades també nosaltres anem a lo gros, no? Diem, bueno, doncs fem fora... Hi ha les dues possibilitats sempre, no? Fer aturar una decisió o revocar un mandat o fer que un representant, uns representants, doncs ja no continuïn sent, vull dir, la possibilitat de que si es guanya un referèndum es convoquin unes eleccions. Això pel que jo sé, en el cas d'un president d'un país. Hi ha les experiències, a Equador, em sembla que algun país llatinoamericà s'havia plantejat això, però normalment justament, com tens la mesura de la moció de censura, vaja, és una mesura, diguem, innecessària. Salvador, sociològicament, que tota una ciutadania en un moment donat volgués bloquejar alguna cosa molt concreta d'un govern triat per la pròpia ciutadania, no tindria molt sentit, no? No, jo que sóc favorable a millorar d'una manera profunda els camins de participació i de control. En canvi, em sembla que s'ha de ser molt curós i molt estricte en el respecte al caràcter representatiu de la democràcia que tenim. Vull dir que diríem que el que no podem és sotmetre el funcionament d'un Parlament i d'un govern a vaivens, i a processos, jo què sé, de caràcter populista, que podrien en uns determinats moments crear unes dinàmiques, molt centrades en alguna qüestió molt concreta. A mi em sembla... És el mateix que dèiem abans. Jo crec que està bé el model que tenim ara. El president ha de poder prendre aquestes decisions. Imagineu-vos la situació que tenim ara. És a dir, què passaria? Diem que ara tot el debat sobre la possibilitat d'avançar unes eleccions perquè ens trobem en la situació que ens trobem, que no seria possible, hauríem d'esperar a finals del 2016. Escolta'm, si ha convingut fer aquesta anticipació, s'ha fet, diríem, i jo crec que això és bo. I insisteixo a l'altra qüestió. Una cosa és establir camins de participació, però que també han de tenir aquesta dimensió constructiva, no tant una participació, diguem, que pogués posar en risc cada 2x3 l'estabilitat del govern. Jo sé un parell de coses. Jo crec que no hi ha millor sanció la que s'expressa en termes electorals. És a dir, cada 4 anys, com dèiem, quan abans millor, doncs es fan unes eleccions i, per tant, és el conjunt del cos electoral que torna a tenir la paraula. El que no pot fer és legitimar-se un percentatge de signatures o fins i tot de vots... Alguna esmena diu 50.000, per exemple. No, jo crec que les 50.000 signatures estan pensant, potser, en el referèndum abrogatiu italià, que aquest sí que és un mecanisme que jo crec que val la pena, que està en la línia del que deia el Jaume, que és la possibilitat de censurar una determinada mesura de caràcter legislatiu i, per tant, aquesta també és una sanció molt important. És a dir, que per 50.000 signatures es pugui fer un referèndum tirant enrere una llei aprovada pel Parlament, doncs Déu-n'hi-do, és un mecanisme de correcció molt important. I en el cas suís
jo diria que és una mica diferent, perquè en el cas suís l'experiència referendària és molt gran, com tots sabem, no? Però al marge d'això, els referèndums tenen una virtualitat molt important, que és que frenen la litigiositat i frenen fins i tot el paper que en un sistema normal fa un tribunal constitucional, perquè el sistema suís és molt complicat, no? I interactuen els territoris, els cantons, etc. Però allà és molt difícil que el poder polític, ja sigui el legislatiu o l'executiu, adopti una mesura legislativa diguem que no s'ajusti una voluntat clara de la majoria perquè amb un referèndum fan enrere. I, per tant, funciona raonablement bé. I, per tant, tornem al que dèiem al principi, complementar la democràcia representativa amb instruments molt potents de democràcia directa o semidirecta, en aquest cas, el referèndum. Sí, volia dir una cosa en aquesta mateixa direcció, no? És a dir, jo crec que sobretot hem de tenir clar, també una mica amb la intervenció que ha fet el Salvador, no? Que quan defensem democràcia directa o participativa, almenys l'entenem no com antítesi, sinó com complement. O sigui, jo sempre parlo del trípode democràtic. Sempre dic que un trípode s'aguanta perquè té 3 potes, si treus una, comença a trontollar. Per tant, el trípode democràtic és enfortir, muscular les 3 potes, i en aquest cas el que estem més acostumats, fins i tot des del punt de vista de la nostra lògica habitual del dia a dia, és la lògica representativa. I per això se'ns fa difícil fins i tot imaginar quin és el canvi de valors que certs d'aquests mecanismes poden anar generant a la societat. I aquí agafo una cosa que deia el Joan, i és que efectivament a Suïssa tothom et diu que el millor referèndum és el que no es fa. Perquè justament, si el polític sap que poden fer un referèndum, no és necessari. És a dir, hi ha un canvi de valors. No hem d'imaginar-nos que en els valors actuals apliquem aquesta mesura, posem aquesta mesura, i la gent comença a demanar referèndums, que per altra banda, compte, les signatures només serveixen perquè sigui obligatori convocar el referèndum. Però, evidentment, si aquest govern i les seves mesures compten amb el mateix suport popular que tenien quan van ser escollit, aquest referèndum el guanyarà el govern. No és que aleshores la ciutadania freni directament. Però jo sempre dic, si de cada 10 referèndums hi ha 90, o sigui, de cada 100 referèndums hi ha 90 que no es fan, perquè el govern està pensant en unes mesures que puguin no generar aquesta... Dels 10 que es fan, si a més seguim el cas suís, només en 3 es tomba la mesura que diu el govern. Però en aquest 30% dels que s'han acabat fent, la gent no ha hagut de sortir al carrer, diguem, a tallar carreteres o a protestar, perquè té una via institucional per fer front a aquestes mesures. Salvador, em sembla que remates tu, perquè canviarem d'article. Molt bé. Jo volia fer 2 observacions. Una, a mi em sembla molt important aclarir que no és el mateix anar a votar que opinar. I, per tant, no es pot donar el mateix valor a l'opinió, però l'opinió, diguem, és irresponsable. A mi em poden dir, escolta, vostè està a favor de no pagar impostos? Doncs no vull pagar impostos, no? Però, esclar, això és una opinió. En canvi, el vot és una decisió que actua sobre la realitat. És diferent que em preguntin per telèfon què opino, que si vaig a votar, que sé que això tindrà conseqüències pràctiques, no? I, per tant, no podem sotmetre un sistema democràtic a la variabilitat de l'opinió pública, diguem, a una democràcia governada, diguem, per les enquestes. A mi em sembla que això seria un error. Les enquestes poden orientar, però a mi em sembla que convé distingir-ho. I la segona cosa és que, atenció, perquè sense voler adoptar actituds, diguem, de superioritat moral o com vulgueu dir-ne, però aquest és un país que la gent declara les enquestes en un 50% o més que no li interessa la política i en un 50% o més que no està informada. I, per tant, hi ha sistemes que exigeixen un nivell, un grau de cultura política o d'informació política superior al que tenim. És possible que si canviem el sistema també hi haurà més interès. Com a politòleg ho veig al revés. No? És a dir, aquest sistema d'incentius que generen aquestes regles fa que a mi no m'interessi participar. Si canviem les regles, obrim la possibilitat a que la gent canviï el seu tarannà. De tota manera, és una possibilitat, no sé si seria tan optimista, perquè hi ha hagut moltes vegades que les regles no han sigut capaces de canviar-ho. Jo crec que si anem de debò, seriosament, amb el tema dels referèndums, evidentment hem d'abandonar aquesta cultura del referèndum consultiu, que, per exemple, consagra l'actual article 92 de la Constitució espanyola, que és un referèndum de caràcter consultiu sobre decisions d'especial transcendència política que decideix
el Parlament espanyol, escolta'm, hi ha d'haver referèndums vinculants, per tant vol dir decisius, i això forma part en tots els sistemes de la democràcia electoral. Per tant, és a dir, es considera clarament el vot expressat en un referèndum com un vot que s'emet en unes eleccions. El que passa que no s'elegeixen representants, no? I, per tant, aquesta és una qüestió. I la segona, jo estic d'acord amb el Salvador, que, clar, si fem un cas una miqueta de les enquestes i veiem quina és la jerarquia de preocupacions a la gent, a les enquestes, que diu que no li interessa la política, que n'hi ha que no estan informats, etc. Efectivament, hi ha d'haver algunes matèries en què hi ha d'haver una certa intangibilitat, és a dir, hi ha d'haver determinades matèries que s'ha d'impedir que el friquisme en un moment àlgid pugui, per exemple, en matèria de drets fonamentals, de llibertats públiques, etc. I, per tant, referèndum sí, vinculant també, però, evidentment, taxant algunes matèries en les que el referèndum ha d'estar vedat, no? Queda molt clar. És a dir, fem una mica un saltironet cap a un altre dels articles d'aquest àmbit. Si us sembla, per tancar i cloure aquesta part, aquest debat que estàvem obrint, anem a l'article 24, ens saltem un moment al 23, ja hi tornarem, anem al 24, i em sembla que no agradarà massa als convidats que avui hem portat aquí. Per què? Perquè, precisament, destaca alguna de les coses que comentàvem fa un momentet. Fixeu-vos, l'article 24 el que destaca és que els electors poden demanar a un tribunal de justícia competent que es facin referèndums revocatoris i, a més, per això demanar-ho es necessitarà un 25% dels electors de la llista més votada. El redactat queda una mica confús, però per entendre'n, si la llista més votada ha tingut 10.000 vots, necessitaries 2.500 signatures per demanar un referèndum revocatori per tirar endavant. Aquest mateix article destaca també un altre apartat que és interessant i que jo crec que ens obrirà un altre debat, que és que els mandats electorals haurien de tenir un límit de 2 legislatures i si després et vols tornar a presentar, t'hauries d'arribar a esperar uns 10 anys per poder tornar a participar en la política. Clar, aquí ens obre diferents temes, és a dir, arreu del món hi ha diferents maneres de tractar aquest aspecte de la reelecció. Hi ha països que no permeten la reelecció, hi ha països que permeten només una reelecció, per tant només 8 anys, i després hi ha altres països que no tenen un límit en la reelecció. Per exemple, el cas d'Espanya no té un límit en la reelecció, França, Alemanya, Estats Units tenen un límit en la reelecció, i altres països directament no permeten la reelecció. Molts països d'Amèrica Central, com podria ser. Aquest és un tema que alguns partits polítics s'han autoimposat com a norma d'actuació i això potser ha mogut bastant tot el panorama sobre això. I això ens obre l'altre gran porta i l'altre gran debat que es treballa sobretot a l'article 23. I l'article 23 és el que es refereix al dret de la democràcia participativa i la transparència, que és el que dona uns indicis de com hauria de ser un polític, és a dir, un càrrec públic en aquest cas, diguem-ho d'aquesta manera. Diu, el càrrec públic tindrà un sou transparent i és signat pel Parlament i, a més, no podrà superar 10 vegades la renda bàsica. Clar, aquí ens obren diferents portes. Per una banda, el polític ha de ser professional, és a dir, hem de tenir professionals de la política. A vegades, actualment, sembla que estigui mal vist que un polític sigui professional de la política, però potser és el més adequat. És a dir, que una persona que ha de governar els seus conciutadans sigui un professional del govern. La ronda d'opinions. Moltes coses. Hi ha moltes coses aquí, Hem obert moltes. Puc anar intentant telegràficament donar resposta. Jo, la primera, no es pot legitimar un jutge que no ha escollit ningú per revocar un càrrec electe representatiu. Jo no sé on t'ho han vist, això, però francament ho trobo francament insòlid. En tot cas, això ens porta, diguem, al tema del mandat. I dèiem, les eleccions és el millor sistema, en aquest cas, diguem, per corregir els excessos, els errors, etc. I aleshores aquests mandats poden ser limitats. I aquest és un debat clàssic. Jo sóc partidari de limitar els mandats executius a 2 mandats consecutius. És una possibilitat, i l'altra és plantejar-nos els mandats representatius, si han de ser o no limitats. No és el mateix ser diputat que ser ministre, no? Perdó, quina seria la diferència entre executiu i representatiu? Sí, home, executiu vol dir govern, algú que està al govern, un ministre, i representatiu vol dir un diputat que està al Parlament. Jo crec que no és el mateix algú que està fiscalitzant el govern des de l'oposició, o algú fins i tot que està donant suport al govern des del Parlament,
que està elegit a les urnes amb aquest propòsit que una persona que ha estat fent una feina de gestió. Jo crec que predisposa de forma natural, diguem, a tota mena d'accessos al fet d'ostentar un càrrec executiu, que no pas, diguem, un càrrec purament representatiu. No estic en contra que es pugui limitar un mandat representatiu, però no crec que en la mateixa mesura que un executiu. I en tercer lloc, això et donaria per un programa sencer. Jo crec que la política ha de ser una vocació i no una professió. Per tant, si entra i si surt i escolta'm, i no passa absolutament res. Una altra cosa és que la política s'ha de dignificar. I jo ja entenc que en aquests moments, diguem, de crisi profunda del sistema polític institucional, de reiterats episodis de corrupció en la vida pública, etc., la gent desconfia dels polítics. Però, esclar, ja li va passar al president Mas quan va dir que volia fer el govern dels millors. Al final va fer el govern dels millors disponibles, perquè hi ha molta gent que en el sector privat o a la universitat o on sigui, doncs troba no només una millor retribució, sinó un millor reconeixement també de la seva feina i, per tant, les condicions per treballar en la política, ja sigui en un govern o en un Parlament, han de ser dignes i la retribució, per tant, ha de ser digna i no pot ser qualsevol cosa. Una de les esmenes a aquest article diu concretament hauria de mantenir el polític el mateix sou que es tenia a l'empresa privada i, a més, l'obligatorietat per part de l'empresa de mantenir-li la plaça. No sé fins a quin punt és viable o no és viable. Hi ha una prèvia. Una Constitució no pot entrar a dir aquestes coses. És a dir, aquí jo seria del parer de tenir una Constitució breu, amb els grans principis fonamentadors, i després ja en parlarem, però diguem que en una Constitució haguem de dir si el sou pot ser el de l'empresa privada on venies o no. És la casuística. Jo no ve al sector públic. I si vens i si ets un professor d'universitat i te'n vas allà, has de cobrar la misèria de sou que cobraves a l'universitat per dedicar-te a ser responsable de la gestió d'un país. Això és inversemblant. Que la voluntat precisament és anar a buscar els millors i, per tant, anar a buscar a aquelles persones que potser diuen és que cobro més a l'empresa privada que no pas el que em pot oferir un govern. Els millors és una categoria que no vol dir res. Els millors pot ser gent molt modesta en el seu exercici professional i un gran líder polític, que n'hem tingut i n'hem vist, i pots tenir grans professionals a l'empresa privada que serien un desastre políticament perquè no tenen la capacitat de gestió, i també n'hem tingut, i de visió pública i de visió de servei que s'hauria de tenir. Per tant, la prèvia és, a veure, en una Constitució jo tot això no ho veig. Em sembla que no hi és el sou, el no sé què, tot això ja... A més, és molt canviant, les circumstàncies canvien i no pot ser que haguem d'anar canviant la Constitució cada vegada que vulguem canviar el sou del president del govern. Per tant, aquesta és una qüestió. El tema de la reelecció, efectivament, cal precisar una cosa, és el president de la Generalitat o del govern o el qui sigui, que aquí em sembla raonable, com deies tu, en els càrrecs executius, que hi hagi algunes limitacions, que poden ser de 2 mandats consecutius. No veig per què se'ls ha d'enviar 10 anys a casa i llavors tornar. Em sembla un altre excés normatiu, és un altre excés de voluntat normativista, però els 2 mandats consecutius pot ser un bon argument. En canvi, no ho veig en cap cas en els polítics que exerceixen una funció representativa. És a dir, si un ha aconseguit merèixer la confiança del seu àmbit, de la seva demarcació. Aquest és un altre tema. Per això ens posaríem cap al sistema electoral, etc. Però bé, escolta'm, als Estats Units veiem que hi ha polítics que fa molts anys que estan al Congrés i que són volguts per la seva gent. I finalment la qüestió dels polítics professionals. Si per polític professional vol dir algú que només es dedica a la política des de que neix o des de que té 10 anys fins que es jubila, jo la professionalitat no l'entenc en aquest sentit. Jo el que voldria és bons professionals a la política i que llavors, fossin bons professionals políticament.
Però escolta'm, torna a ser el mateix. Algú pot tenir vocació per dedicar-se tota la vida a l'activitat pública i em sembla raonable. Jaume, Jo volia dir una cosa també, senzillament que, a veure, jo crec que estem veient, a través fins i tot de les esmenes, les preocupacions que té la gent respecte de com vol el país futur. I de moment doncs, les canalitza a través d'un debat en esmenes constitucionals. Jo crec que també hauríem d'obrir tots la idea de que el procés constituent que se'ns obre davant no només ha d'acabar, diríem, redactat en forma de Constitució. És a dir, que per tant... Però per altra banda, és bo que la ciutadania no només pensi en articles constitucionals i, per tant, que aquestes preocupacions també sorgeixin per dir, si jo fes una llei, que no està a la Constitució, voldria que aquesta llei servís per promoure que els polítics siguin... Vull dir que això hem de distingir el marc, diguem, el marc del fons. I el fons sí que em sembla molt bé que totes aquestes esmenes hi siguin, perquè són esmenes que plantegen que aquest país no només ha de ser nou, sinó que ha de ser millor. I en aquest sentit, a veure, digueu-me idealista, cadascú té el seu perfil o el seu tarannà, però en aquest imaginar aquest país, que va més enllà de l'àmbit estricte de la Constitució, a mi m'agradaria semblar-me a Suïssa en moltes coses, com em sembla que ja s'ha notat. I a Suïssa jo recordo perfectament una entrevista que es va fer a La Vanguardia, potser era una contra, que era una entrevista al president del Senat de Suïssa i posava editor. I ell es definia en primer terme com un editor i en segon terme com un editor que en aquests moments portava a terme, tenia la responsabilitat de presidir el Senat. És a dir, el que en Suïssa diuen el polític, diria, milicià, que la traducció és molt dolenta per nosaltres, però vol dir un polític que, en realitat, com deia el Salvador, és un bon professional que, diguem, aquesta expertesa la pot dedicar també un cert temps a la política. Per mi això és un objectiu. Com aconseguir aquest objectiu? Em sembla que va més enllà de la Constitució i que hem de pensar les vies. A mi doncs, tampoc em sona bé, no em sembla ja d'intuïció, que una persona que comenci la joventut d'uns partits polítics i que es jubili sent membre d'un partit polític i activament com a representant, potser no estarà en la millor situació possible per representar els interessos dels ciutadans. I per això, d'alguna manera, al meu entendre, s'hauria de corregir. No constitucionalment, però sí hauríem de buscar les maneres, des del meu punt de vista, perquè fos molt fàcil, molt més fàcil, les portes giratòries ben enteses. No mal enteses, sinó ben enteses. Sí, anava a dir, entrem al tema de les portes giratòries. Es poden evitar? Jo crec que el que cal és regular dues coses. Una, el denominat conflicte d'interessos i, per l'altra banda, el que coneixem com les incompatibilitats, no? Aleshores, tot això ens porta, diguem, a la famosa porta giratòria, revolving door, o el pantuflaix que diuen els francesos. Per tant, això, diguem, està vist i experimentat i patit a tot arreu, no? Jo crec que un règim d'incompatibilitat sever durant l'exercici de les funcions executives és claríssim. Tu estàs en un govern i no pots fer res més. I en el cas del Parlament s'hauria de plantejar què es pot fer, perquè ara hi ha un debat, precisament, per exemple, al Congrés dels Diputats i al Senat, i, evidentment, tu no pots fer compatibles determinades funcions representatives amb tenir un despatx professional, perquè al final acabes gestionant determinats interessos. Ara, amb la recerca, amb la docència, amb la col·laboració amb un mitjà de comunicació opinant, jo crec que això ha de ser possible. Per tant, dur la incompatibilitat en el cas del càrrec executiu, més flexible en el cas d'un càrrec representatiu. I, en segon lloc, els conflictes d'interessos que s'esdevenen quan acabes l'exercici de la teva funció. Aquí la norma habitual és tenir un termini raonable de 2-3 anys en què tu almenys no pots col·lidir, diguem, en un àmbit, diguem, professional o empresarial o el que sigui, que tingui alguna connexió amb la feina que tu has fet, perquè, lògicament, aquí hi hauria un aprofitament, no diré il·lícit, però almenys antiestètic i poc ètic, i, per tant, des d'aquest punt de vista, jo seria partidari també d'un règim, diguem, d'incompatibilitats ex post, és a dir, després d'exercir el càrrec, també dur, en el cas dels càrrecs executius, indiscutiblement. Si ha de ser 2 o 3 anys, no ho sé, però en aquests moments ens trobem casos, diguem, que clamen al cel, que tothom coneix, en consells d'administració, etc. I, per tant, això no pot passar en el futur, no? Molt lligat amb això, algunes de les esmenes que han aparegut en aquest aspecte proposen algunes coses, algunes més interessants que d'altres. Per exemple, per una banda, que quan un polític està exercint la seva tasca política no pugui ser aforat. Una altra persona demana que les persones que han exercit una posició pública rellevant a les diferents administracions estiguin sotmeses durant 15 anys
a les investigacions de l'Agència Tributària Catalana, i tant elles com la seva família propera. Després que es garantís que només hi hagués un sou públic. També que hi hagués molta transparència. La majoria d'esmenes el que busquen sobretot és que hi hagi transparència. És a dir, que si hi hagi un control en les dietes, que si altres retribucions extres estiguin totes exposades i que es vegin clar. O bé que directament les dietes i les altres retribucions estiguin incloses dins d'aquest, si fa falta marcar sou màxim, dins d'aquest sou màxim. Un bruto amb això, Sí. La clau és buscar això, i fins i tot ens n'anem, si us sembla, a un altre article, que és l'article 56, que parla de l'administració de l'Estat, que dins de les esmenes hi ha una esmena bastant interessant que fa una proposta de crear un Consell General del Poder Executiu, que vindria a ser, entenc, com un Consell General del Poder Judicial, però que en aquest cas el que faria seria lligar les diferents aportacions que fa la ciutadania i traspassar-les cap al govern. D'alguna manera, entenc que vindria a ser com una espècie d'òrgan per controlar el govern. Això és una de les esmenes que apareixen. I controla aquest Consell General? Qui controla aquest... Fixa't, està especialitzat, ja ho explica, assessorar els òrgans governamentals, dirigir els aspectes més tècnics del poder executiu. Tot això és fruit de la conjuntura, podríem preguntar, Sergi? És a dir, fruit de la conjuntura estan naixent infinites... Això és voler muntar un nou país fonamentat en la desconfiança. Sí. I llavors, si el nou país el muntem sobre la desconfiança, jo me'n vaig. És a dir, perquè així no es pot viure. És a dir, no podem viure sobre la sospita permanent sobre tothom. Jo crec que això és inacceptable. Hem de construir un model sobre la confiança. I, en tot cas, que l'elector sigui molt estricte amb qui abusa de la confiança. No és una qüestió de posar un policia a cada cantonada, perquè això és voler policies a tot arreu. És posar policies al costat del govern perquè vigili, veure què fa, i posar policies a veure si la dieta... No és una qüestió de posar controls, és una qüestió de que si hi ha abús de confiança, llavors es noti el càstig, perquè ara el que ens trobem és al revés. És a dir, volem posar policies a tot arreu, però no som capaços de castigar els comportaments il·lícits que ja coneixem. I això ha sigut un drama aquests últims anys. Per tant, a mi em sembla que és això. I el mateix passa amb la transparència. Esclar que hi ha d'haver transparència, però l'altre dia, aquesta setmana, ho ha dit el Daniel de Alfonso, el director de l'Oficina Antifrau. A veure, el Daniel de Alfonso diu, escolta'm, la transparència tampoc pot ser un striptease per acabar entrant en les qüestions personals. Queden 4 minuts, Sergi, si et sembla, fem una mica de ronda. Ràpid. Primer, si, com diu el Salvador, la proposta fos construïda des de la confiança, perquè es vol un Consell General per fer una funció que ja fa el Parlament. Si es vol controlar l'executiu, per això ja hi ha el Parlament. Aleshores, no. En segon lloc, l'agència tributària, en qualsevol sistema, diguem, democràtic, diguem, el poder judicial i fins i tot l'executiu a través de la Fiscalia pot investigar qualsevol il·lícit, qualsevol delicte, no cal empoderar específicament un òrgan de caràcter administratiu com l'agència tributària, per tant, no. En tercer lloc, el tema de les prerrogatives. Jo aquí, el tema de l'aforament, jo aquí sí que sóc partidari de modificar alguna cosa i, evidentment, s'ha parlat dels aforaments, però hi ha més coses. Hi ha la inviolabilitat, és a dir, jo crec que això s'ha de preservar, és a dir, la llibertat del diputat d'expressar lliurement la seva opinió i no ser perseguit en seu parlamentària o fora per aquest fet. La immunitat en la mesura en què suposa un privilegi per no ser jutjat, fora. És a dir, que, per tant, el suplicatori, coses que funcionen, fora. El tema de l'aforament també, jo crec que no és necessari, tot i que jo crec que va en detriment de les garanties del propi justiciable, no? I, per tant, jo crec que això s'hauria de modificar. I transparència tota, perquè és el millor detergent. Jo amb això soc partidari de que, tal com s'estableix ja amb la llei catalana, que tindrà plena efectivitat el mes de juny, hi ha d'haver publicitat perquè ens entenguem fins a l'últim tiquet de caixa i la gent pugui perseguir qualsevol dada objectiva dels seus càrrecs. És a dir, queden 40 segons, per tant al Jaume li donem aquests 40 segons per fer una mica de... Jo faré 20 segons. 20 segons, vinga. Jo crec que hi ha una màxima molt antiga que diu que més val la certitud de la pena que la magnitud de la pena. És a dir, que l'important és que quan hi ha alguna dificultat
dificultat, diríem, vull dir que es pugui perseguir, és a dir, que el que necessitem és que les institucions funcionin, no crear-ne de noves, i en aquests moments hem vist que moltes institucions no estaven ni tan sols dotades pressupostàriament per funcionar correctament. Només que funcionin correctament algunes de les institucions que tenim, en tindríem prou per garantir aquesta confiança, que com en un famós article, almenys per mi, que va escriure el Salvador, no és el mateix confiança que seguretat i necessitem confiança. Aquestes 4 trobades que hem tingut, Sergi, ens constaten que sempre ens quedem curts a l'hora d'abordar la quantitat d'articles que volem abordar i que les esmenes superen àmpliament tot allò que poguéssim comentar. Per tant, potser haurem d'allargar aquestes sessions de brainstorming que fem aquí en aquesta taula de l'Illa de Robinson. I surten idees molt interessants i que es poden portar a la pràctica. Una idea que està començant a traspuar és anem a constrenyir una miqueta, anem a reduir una mica el volum d'aquesta Constitució, com apuntava el Salvador. Gràcies a tots 3 per haver-vos acompanyat avui. Una pausa. L'Antònia Castelló, ara 3:15 en punt, fa el repàs de la jornada en les notícies.